Com altres ciutats del món, Palma ha estat motiu d'inspiració creativa per a escriptors, pintors i poetes. Molts han estat els que s'han inspirat en els seus carrers, fonts i places amb l'objectiu d'exaltar la seva bellesa o altres rostres més ocults. Feia estona que guardava, feia col·lecció, vol dir que apuntava, poemes que parlen de Palma. Una mica ens hi deien al cap d'un dia fent un recull, una antologia de poemes que parlin de Palma, que això és en definitiva aquest llibre. Una mica el meu criteri era que fossin poemes que sortís el nom de Palma o que sortís un topònim que se pogués associar a Palma, bé fos d'un bar, bé fos d'un monument, bé fos d'un barri, el que sigui. Els poetes que formen part d'aquesta antologia estan ordenats segons la data de naixement de l'autor. La primera part del llibre, el primer 12 o 15 de poemes, no ho sé, són els que van de la Renaixença fins això, fins als primers anys del segle XX, i és una visió més historicista, la Palma de l'edat mitjana, la Palma de llegendes, una mica aquell romanticisme que li agrada que la ciutat sigui un escenari de llegendes antigues i d'història, i molt del rei en Jaume i molt de la Seu. Entre ells, el famós poema Relíquia de Joan Alcover, que va escriure abocant el pati de la seva casa natal. Fauna mutilat, brollador eixut. Jardí desolat de ma joventut, beneïda l'hora que m'ha duit aquí, la font qui no vessa, la font qui no plora, me fa plorar a mi. Quan arriba Auca de Rocío Porcel, en certa manera tot això salta, només salta d'una manera una mica literal, perquè ell agafa aquestes referències i les posa en aquest poema calidoscòpic, fragmentari, una mica en forma de numeració caòtica d'elements, no? Els poemes que ha recollit Miquel Àngel Lleuger no parlen només de la Palma turística i de postal. No només parlar d'aquesta Palma més històrica, més tòpica en aquest sentit, sinó la Palma de perifèria, Palma de barriades, la Palma monumental, però també la Palma de bars i la Palma de nit, que en certa manera reflecteixi tot el que és la vida d'una ciutat que és dispersa i complexa i múltiple.